La nina de 14 anys estava fent una activitat d'orientació de l'assignatura d'educació física, una tasca que, segons l'escola, sempre s'havia realitzat a l'exterior del centre. El grup el formaven 30 alumnes de tercer d'ESO i dos professors. L'accident ha tingut lloc passades les 9:30 del matí. La nina ha travessat el carrer i un taxista que circulava en sentit Somvida no l'ha poguda esquivar i l'embestida. La menor ha quedat estesa en terra inconscient amb una aturada cardiorrespiratòria. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat diverses dotacions de la policia local i també ambulàncies. Els agents han activat l'alerta verda per traslladar-la tot una a l'Hospital de Son Espases, on roman ingressada a l'UCI pediàtrica en estat crític. La direcció de l'escola Madre Alberta de Palma ha expressat la seva consternació i, de moment, han cancel·lat de manera provisional sortides del centre com la d'avui de matí. A día de hoy no creo que se vuelva a repetir porque hay muchos compañeros suyos que han visto lo que ha sucedido y que no es recomendable. Y bueno, valorar, evaluar y revisar, no sé, lo que podamos. Segons l'escola, la sortida havia estat autoritzada prèviament per les famílies.